T'imagines un joc on, en lloc de competir, cooperes per millorar la gestió de l'aigua de la teva ciutat? Es diu Aiguapolis i no és només un joc de taula, és una experiència per repensar, entre totes, com cuidem un bé tan essencial com l'aigua. Jugant en equip i de manera cooperativa, haureu de fer pujar el termòmetre de la bona gestió, invertint en projectes del cicle de l'aigua, prenent decisions responsables i demostrant què en sabeu sobre la nova cultura de l'aigua. I sí, la sort també hi té un paper. A vegades us donarà un cop de mà i altres us posarà les coses difícils. Aiguapolis està pensat per a joves i adults i és perfecte per a tallers, activitats educatives o per passar una estona divertida amb contingut transformador. I al final, qui més s'hagi implicat rep una menció molt especial, màster en la gestió de l'aigua. T'imagines una partida d'Aiguapolis al teu barri, institut o casal? Escriu-nos i l'organitzem juntes. El trobaràs al nostre catàleg d'activitats.